Bon dia a tothom i moltes gràcies per connectar-vos amb aquesta sessió que té com a objectiu explicar-vos i que sigueu coneixedors de com la nostra organització, l'Administració de la Generalitat, ha establert una estratègia pròpia organitzativa en matèria de protecció de dades per garantir el compliment normatiu i la seguretat de les nostres dades personals. Si pots passar. Perfecte. Què us volem explicar avui? Doncs us volem explicar una mica l'estructura, l'origen i l'estructura d'aquesta estratègia organitzativa, d'aquest model de coordinació propi que tenim a l'Administració de la Generalitat, explicant-vos quines són les funcions transversals que configuren la base d'aquesta estratègia organitzativa, quins són els rols i les responsabilitats que tenim a la nostra organització, tant a nivell transversal com també amb un nivell o amb un rol més departamental o vertical. També us volem explicar els rols i les funcions que teniu en els vostres departaments, el rol del referent o de l'expert de protecció de dades que teniu ben a prop en els departaments i també la figura, com no, important figura del delegat de protecció de dades que el reglament crea i obliga les organitzacions a disposar-ne. També us explicarem què fa el grup de coordinació. Cada vegada sentiu més a parlar segurament d'un grup de coordinació de protecció de dades, qui som, què fem, i us explicarem on podeu trobar també la informació relativa en aquest àmbit. Així comencem una mica d'introducció o de l'itinerari d'on venim i on ens trobem actualment. Doncs, com sabeu, el 2016 entra en vigor, s'aprova, de fet, va entrar en vigor el 2018, però s'aprova el 2016 a l'RGPD, el Reglament Europeu de Protecció de Dades, que crea un nou model d'aplicació de la normativa de protecció de dades, des del disseny, amb una intervenció molt inicial i amb una manera de treballar o preveu una manera de treballar el compliment de la protecció de dades d'una manera molt específica i molt diferent possiblement del que estàvem acostumats. En el 2016 tenim una estructura en l'àmbit de la protecció de dades, estructures i funcions molt verticals, amb molt poca coordinació, i en aquest punt els departaments i sobretot la inquietud d'aquells que portaven, no sé si recordareu, les fitxes de tractament i feien aquelles ordres tan complicades que quedaven obsoletes molt aviat, aquelles persones expertes en l'àmbit departamental dels seus tractaments comencen ells mateixos a fer aflorar la necessitat de tenir aquesta compartició, aquesta col·laboració per poder desplegar el reglament de la mateixa manera i amb els mateixos criteris. Fruit d'aquest neguit propi de les unitats que portaven aquesta matèria, es comença a crear aquest grup d'implementació, un grup que recull aquests experts en matèria de protecció de dades i el que fem és començar a veure com implementem, cas a cas, article per article, com implementarem tots de la mateixa manera i amb els mateixos criteris a l'RGPD. En aquell punt, l'organització comença a neguitejar-se, recordo les primeres reunions de la CIAP, que dèiem, com farem això? Algú se n'ocupa? Doncs comença a sorgir la idea de tenir un referent, un coordinador, una matèria, un departament que s'encarregui d'impulsar aquesta coordinació, aquestes reunions, i comença a recaure aquesta tasca dintre del departament competent en l'àmbit de l'administració digital. En aquest punt ja es veu la necessitat de vincular aquesta matèria, la protecció de dades, molt intrínsecament relacionada amb el desplegament de l'administració digital per l'impacte que l'administració digital té en el tractament de la informació de les dades personals. En aquest punt, comença el 2018 a implementar-se, entra en vigor l'RGPD i comencem ja a aplicar els canvis necessaris i a enfortir aquesta col·laboració que, a més, es veu enfortida també amb el nomenament dels primers delegats de protecció de dades, que bàsicament van ser aquells experts que estaven liderant aquesta transformació, aquesta implementació, i passen a ser delegats de protecció de dades. I durant els següents anys hem anat col·laborant, hem anat consolidant aquesta coordinació i molt important, en el 2019, per primera vegada apareix la protecció de dades com un àmbit funcional, com una competència, la coordinació pròpiament, com una competència
pròpia en el departament, com deien, competent en administració digital. Després d'aquesta consolidació, comencem també a tramitar aquest decret de persones delegades, que ha sigut un decret que ha consolidat aquesta figura del delegat de protecció de dades, l'encaixa dintre de la nostra organització i també dintre d'aquesta difícil estructura de la funció pública, aquest encaix de la figura del delegat, que explicarem més endavant dintre de les normes de l'Estatut de l'Empleat Públic. I finalment, ja en el 2023, s'aprova aquest decret de persones delegades, que incorpora també un model d'organització propi de coordinació d'aquestes persones delegades i ens trobem en aquest punt en què tenim ja totes les estructures, tenim l'organització bastant avançada, molt estructurada i molt consolidada i estem ja implementant aquesta estratègia de coordinació de manera molt àgil i molt ràpida a totes les necessitats dels diferents departaments. Quina és aquesta funció transversal que comentaven tan important també, que és un dels pilars d'aquesta estructura o d'aquesta estratègia? La funció transversal recau, com deien, amb el departament competent en administració digital, concretament la Secretaria de Telecomunicacions, té una competència pròpia, que és la de coordinar aquesta matèria de manera transversal. Les polítiques en matèria de protecció de dades requereixen d'una coordinació transversal i es reflecteix en aquesta competència. El desplegament d'aquesta o la funció pròpia d'aquesta competència la fem a través de la Direcció General d'Administració Digital, que és aquesta unitat encarregada d'establir aquests criteris de coordinació interdepartamental i, molt important, la funció de donar aquest suport a tot el desplegament i a tota la governança en matèria d'administració digital, en matèria de protecció de dades. En aquest sentit, aquest suport es realitza o s'executa a través de l'àrea d'assessorament, de la qual en soc cap, i el que fem és aquest suport material, organitzatiu i fins i tot administratiu per poder desplegar tota aquesta coordinació transversal que comentàvem. Aquesta és la funció transversal que permet aquesta capil·laritat i aquest desplegament a la resta de l'organització. Bàsicament, què fem a la Direcció General? El que fem és organitzar les reunions mensuals, com veurem, estructurem diferents grups de treball, estructurem diferents comissions i en aquest sentit organitzem les reunions, fem el seguiment i implementem, impulsem aquestes reunions que són necessàries per la coordinació i la col·laboració de tots els rols. Impulsem també i coordinem la participació dels diferents grups de treball que es creen, com ara veurem. Fem les memòries i fem una mica la part administrativa o d'organització administrativa d'aquests grups de treball. En molts casos, altres també es lideren pels propis membres. Difonem continguts i actuacions també que fem en matèria d'administració digital amb aquesta coordinació a les àrees d'organització, a comissions com la CIAP, a les assessories jurídiques i fins i tot a la subcomissió de suport jurídic d'administració digital. És a dir, fem de pont entre tota aquesta informació que genera la coordinació de protecció de dades amb la resta dels organismes competents, sobretot amb els que nosaltres tenim aquest tractament transversal o participem des del punt de vista de l'administració digital. També coordinem els referents en matèria d'administració digital, els experts de protecció de dades dels departaments. També tenim un vincle molt important perquè molts d'ells participen de manera activa en l'executivitat en matèria d'administració digital i, per tant, estem també molt alineats amb la seva funció executiva en aquesta matèria. Participem també amb el comitè director d'aquesta eina que alguns de vosaltres ja heu sentit a parlar i ja esteu començant a testejar, que és el OneTrust, aquesta eina corporativa de gestió de protecció de dades, del qual la Direcció General també som responsables funcionals. I, per últim, també impulsem i participem molt directament amb l'elaboració del pla de formació, que també explicarem, i amb els continguts propis d'aquest pla de formació que realitzem juntament amb l'Escola d'Administració Pública. Quins són els rols i les responsabilitats, les funcions d'aquests rols en matèria de protecció de dades? Quin és el mapa de rols que tenim a la nostra organització? Per una banda, com dèiem, tenim aquests rols i aquestes funcions que són més transversals, que recauen actualment a la Secretaria de Telecomunicacions i Transformació Digital, des del rol i les funcions que té l'Agència de Ciberseguretat, la nostra Direcció General, OCTT i Consorci AOC com a encarregats de tractament.
I després tenim un altre bloc de funcions o de rols que tenen a veure amb aquesta estructura o amb aquestes funcions més departamentals, des dels delegats de protecció de dades, aquesta organització interna que teniu molts dels vostres departaments, comitès de direccions de seguretat, on participen els actors principals d'aquestes funcions. I després també els experts o els referents, el que nosaltres anomenem experts o referents en matèria de protecció de dades, que es troben també amb aquesta estructura més departamental. I després tenim també, el posem fora, perquè és l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, que en aquest sentit ens dona un gran suport a l'organització a l'hora tant de fer aquest assessorament com a responsables o com a funció pròpia d'assessorament a la nostra organització, però també participant activament en moltes de les actuacions que realitza aquest grup de coordinació, com és, per exemple, el pla de formació. Concretament, aquesta estructura transversal, com dèiem, que té aquests rols i aquestes funcions, tenim per una banda l'Agència de Ciberseguretat, com sabeu, desenvolupa aquest marc normatiu global de seguretat de la informació i també impulsa aquests programes de millora per al compliment d'aquesta normativa i, a més, ens nodreix d'estàndards, de processos, ens dona molt suport en aquest àmbit. I, evidentment, assessora als departaments i també a la pròpia organització de coordinació de protecció de dades que tenim en matèria de ciberseguretat i amb aspectes relacionats, evidentment, amb la protecció de dades. Com hem dit, tenim també la DGAT, la Direcció General d'Administració Digital, ja hem explicat la funció pròpia d'impulsar i de vetllar perquè hi hagi aquesta coordinació transversal. I després també tenim el CTT i el Consorci, com deien, com a encarregats del tractament, que també d'una manera molt important són molt actius en l'àmbit de vetllar perquè fins i tot els sotsencàrrecs de tractament tinguin el compliment i de tenir aquest control sota proveïdors. Bon dia a tothom. Jo us explicaré ara una miqueta els rols i les funcions més a nivell d'estructura departamental. D'una banda tenim el que us deia la Ruth, els delegats de protecció de dades, que són una figura que crea la normativa. Tenen les funcions que de fet els hi estableix el Reglament General de Protecció de Dades, que és bàsicament informar i assessorar sobre les obligacions dels responsables i els encarregats de tractament, supervisar el compliment de la normativa de protecció de dades, assessorar sobre les avaluacions d'impacte i actuar com a punt de contacte i cooperar amb les autoritats de control. Després, a nivell d'organització interna dels departaments, el que hi ha és un model que es va establir en el seu dia d'estructura interna que cobria una mica la implantació i la coordinació de les polítiques de protecció de dades a nivell dels departaments. Llavors, dins d'aquesta organització interna es van definir com una sèrie de figures. Tenim el Consell de Direcció del Departament al capdamunt, després un comitè de ciberseguretat i protecció de dades i després tots els diferents responsables de seguretat, que bàsicament són l'organitzatiu, el jurídic i el de la informació, que és el tecnològic, que en aquest cas recau sobre l'Agència de Ciberseguretat. I a banda tenim els directors dels DATs, els directors de les àrees TIC dels departaments, que també tenen un paper important com a representants del CETITI, diguéssim, i el CETITI com a encarregat del tractament doncs tenen aquest paper. I després tenim els responsables dels tractaments, que en el cas de la Generalitat, en aquest moment s'ha definit que els responsables del tractament són les direccions generals o les secretaries generals en funció de les competències que tinguin. I després tenim aquesta altra figura, que és la figura del referent o de l'expert de protecció de dades, que seria com jo sempre dic que és com el braç executor dels responsables del tractament. Els responsables del tractament són això, dèiem, direccions generals, secretaries generals, que no tenen perquè tenen un coneixement profund de protecció de dades, i els referents són les persones que els assessoren, els donen suport i vetllen perquè s'apliquin les polítiques de protecció de dades i sempre en col·laboració amb l'assessorament del delegat de protecció de dades. Dins de les funcions dels referents, aquí teniu una mica de descripció de les que fan. És això que dèiem, les funcions dels referents són una miqueta les funcions que té atribuïdes per la normativa el responsable del tractament, portades a la pràctica. Llavors, el que fan els referents és
coordinar la política de protecció de dades a nivell del departament, elaborar guies i criteris de tractament de dades personals, informar i assessorar els responsables i els encarregats, participar en l'elaboració de les avaluacions d'impacte i supervisar l'aplicació, col·laborar amb el delegat i amb l'autoritat, no pot ser d'una altra manera, actuar com a interlocutor dels responsables davant de les autoritats. Aquesta és una funció que també tenim atribuïdes als DPDs, llavors es tracta de fer-ho en coordinació. Mantenir el registre d'activitats de tractament, que sabeu que és una obligació que ens imposa la normativa. Fer la tramitació de les sol·licituds d'exercici de drets. Les sol·licituds, en principi, les ha de resoldre el responsable del tractament, però sí que els referents tenen atribuïda aquesta tramitació. Vetllar perquè els tractaments es realitzin de forma lícita, legal i transparent i d'acord amb la resta de principis de la normativa. I després informar i coordinar sobre les vulneracions, les violacions de seguretat i gestionar-ne la notificació. Bé, i respecte a la figura del delegat de protecció de dades, com he avançat, es va aprovar en el 2023 aquest decret que el que pretén és establir l'encaix o la regulació pròpia de la nostra organització d'aquesta figura tan particular que crea o que obliga a tenir anomenar per part del responsable de tractament a l'RGPD. En aquest decret trobarem des de com s'ha de designar, quin és l'estatut específic i particular d'aquesta figura, quin és el rol del delegat dintre de l'ecosistema, de l'organització, i les qüestions sobre compatibilitat i coordinació pròpies dels delegats. La protecció de dades, ara concretem aquestes qüestions. Sí, us expliquem una miqueta, en primer lloc, el tema de la designació del delegat. En el decret es preveu que els departaments han de designar un delegat de protecció de dades que exerceix les funcions al departament del seu sector públic institucional. El delegat s'adscriu a la Secretaria General. També es preveu que es pugui designar una única persona delegada de protecció de dades per diversos departaments en funció de les dimensions, de les competències. Es poden atribuir també aquestes funcions a una entitat del sector públic o encarregar-se mitjançant un contracte de serveis. Això també ho preveu la normativa i el decret també ho preveu. I després es fan dues especificitats sobre el Departament d'Educació i el Departament de Salut. En el cas del Departament d'Educació s'estableix que exerceix les funcions també en relació amb els departaments dels centres educatius i en relació amb el Departament de Salut s'estableix que té un sistema propi de DPD que aprovarà el govern. De fet, l'11 de juny passat es va aprovar una ordre de salut sobre aquesta qüestió. Pel que fa a l'estatut específic, aquí bàsicament seguim el que estableix el reglament. L'estatut personal del delegat és que actua en plena independència funcional, no subjecta a instruccions i ordres, té el deure de mantenir secret, el delegat té dret a accedir a qualsevol informació, documentació, sistema de la Generalitat, o del responsable del tractament en aquest cas, però també té aquest deure de secret i confidencialitat i ha de retre comptes davant de la Secretaria General del Departament. En el decret s'estableix que ha de fer una memòria anual adreçada en realitat als responsables del tractament. La designació es fa per un sistema de lliure designació entre funcionaris de carrera dels cossos i escales del subgrup 1. Ha d'acreditar una experiència de 2 anys en l'exercici de les funcions de protecció de dades i es valorarà coneixements especialitzats en drets, en la pràctica de protecció de dades, competències professionals, etc. I pel que fa al cessament del delegat, en principi la persona delegada no pot ser cessada discrecionalment ni remoguda o sancionada en l'exercici de les funcions llevat de dol o negligència greu. Pel que fa a la compatibilitat, això toca a tu. Pel que fa a la compatibilitat, és una de les qüestions que se'n deriva també del reglament. Cal garantir que aquesta atribució de funcions que se li fan al delegat, sobretot quan és amb caràcter parcial, és a dir, que s'atribueixen les funcions del delegat a una altra plaça ja creada, doncs cal garantir que aquesta atribució parcial no dona lloc a conflicte d'interessos. És una de les qüestions més crítiques per poder garantir aquesta independència
l'exercici de les funcions que cal garantir-li en el delegat de protecció de dades. Per tant, estableix el decret que no es podran acumular, no, aquestes funcions de delegat en altres llocs de treball que impliquin aquesta participació, el que deia, no? Que formin part del braç executor, com deia el Miquel Àngel, no? De la protecció de dades en el departament i, per tant, no? Que no pugui tenir aquestes decisions sobre l'existència dels tractaments pròpiament o la manera en què els tractaments es duen a terme. No? Per tant, una línia molt, molt delicada i molt complexa, sobretot a les nostres organitzacions, no? Que realment és difícil, no? Segons en quin àmbit, no? O en quines unitats trobar doncs, aquella persona que pugui no tenir aquesta forma, no? Aquesta decisió sobre la forma en què es presten els tractaments. No? Per això cal un informe favorable en matèria de coordinació, de la unitat directiva competent en matèria de coordinació i també en matèria de la unitat directiva competent en bon govern, que el que pretén és doncs, avaluar o revisar aquesta compatibilitat, no? I intentar garantir que no hi hagi aquesta situació de conflicte d'interès, com dèiem. Pel que fa al rol de la figura del delegat a l'organització, a banda de les funcions que hem vist abans, que li atribueix la normativa, la idea és que també els delegats a nivell transversal es faciliti la coordinació i l'homogeneïtat en l'aplicació de la normativa, dels criteris d'actuació, en l'exercici de les funcions que tenen atribuïdes als delegats. Els delegats també deliberem conjuntament sobre l'aplicació de la normativa de protecció de dades, es fan propostes per millorar l'exercici de les funcions assignades i també hi ha aquesta idea també de compartir els criteris d'actuació i possibles solucions, comunicar actuacions rellevants a l'administració, etc. I finalment, en l'àmbit d'aquesta estructura de coordinació, tenim la creació de la Comissió de Coordinació de Protecció de Dades, que és aquella comissió que pretén aquesta coordinació més organitzativa, no? O més de compartir criteris, evidentment, per garantir la independència dels delegats, no? Que està configurada i són membres, doncs, d'una presidència que l'exerceix la persona designada per la Secretaria en Coordinació Interdepartamental en matèria de protecció de dades, la secretaria per part d'aquesta direcció general, també nomenada per aquesta direcció general, i en formen part tots els delegats de protecció de dades dels departaments i aquells que es proposi per part dels departaments que representin el sector públic, no? Que puguin doncs, tenir aquesta, per raó de la seva complexitat, hi ha un sector públic que té una gran quantitat de tractaments o que és estratègicament delicada, no? el tractament que realitzi, doncs amb motiu d'aquesta particularitat o necessitat, no? de que estigui incorporada, doncs es proposa per part del departament i es designa aquest membre com a sector públic dintre de la comissió per part de la presidència de la comissió. També es poden incorporar assessors i especialistes, no? Per poder complementar i ajudar en els delegats de protecció de dades a entendre, a especialitzar-se i a poder arribar a criteris amb el nivell d'expertesa i de coneixement que necessiten. Funciona de manera adscrita, no? La comissió està adscrita a la secretaria competent amb la coordinació interdepartamental en matèria de protecció de dades, no? I tindrà les seves pròpies normes de funcionament. Un cop s'iniciï, que ja us informo que el dia 3 de juliol comencem amb la primera sessió de la comissió. I per últim, explicar-vos de manera molt ràpida, perquè em sembla, Miquel Àngel, que teníem tantes coses a explicar i ens agrada tant que se'ns ha anat el temps, respecte al que fem. Què fem realment amb aquesta coordinació, no? Quin és el resultat, com treballem, però sobretot no? Quines activitats hem realitzat. Doncs trobem que hi ha tres instruments molt importants que hem anat desplegant a través dels grups de treball d'aquesta coordinació, que són el pla de formació, que és aquell pla de formació que hem creat nosaltres mateixos sota les nostres mateixes necessitats. D'alguna manera,
posant en un únic pla tots aquests recursos formatius que tenim i que ens ofereixen des de la PDeCAT a l'Agència de Ciberseguretat i altres ens organismes, no?, que estan realitzant activitats formatives que són d'un gran interès per tots els experts i els delegats de protecció de dades i tots aquells que tenen aquests rols importants en aquesta matèria i que, per tant, doncs, hem creat, no?, aquest ecosistema formatiu propi i també autoformatiu, perquè bona part també de les sessions o de les activitats que es proposen en aquest pla són també autoformatives, no? Allò que necessitem conèixer, que necessitem compartir i s'estructura a través d'aquest pla de formació que és molt, molt important, no? I muntem jornades, tallers, també el pla de comunicació, no? És aquesta peça important per també activar aquest canvi cultural i potenciar el coneixement de l'organització respecte a tots aquests rols que avui estem explicant, no? I aquesta coordinació tan necessària que tots hem de conèixer, no? El que hem fet també amb aquest pla de comunicació és començar a crear, no?, un repositori propi de documents, de material i que ens pugui servir a tots per difondre i per comunicar de la mateixa forma i fins i tot, no?, amb algun distintiu perquè l'organització sàpiga, no?, com no són logos, sinó són distintius per saber, no?, una mica que són que venen d'aquesta coordinació. I després tenim a la vostra disposició la intranet d'administració digital, que té un espai propi on expliquem tot això que hem explicat avui i moltes més coses, que podreu trobar tota la informació que necessiteu en aquest àmbit que estem explicant avui i us deixem aquest enllaç també per poder accedir-hi. Sí, i res, molt breument, perquè no tenim temps. A banda de tot això, els referents i els DPDs també funcionem en grups de treball on treballem diferents temes, hi ha alguns més permanents i altres que són per qüestions concretes. Són grups de treball que estan composats, com us deia, per DPDs i per referents i que les persones que hi formen part són voluntàries i els coordina doncs, una de les persones que forma part del grup. Bueno, tenim diversos, és que és molt tard. El que tindreu, com que tindreu la presentació, us els mireu. En tenim sobre comunicació, sobre formació que deia la Ruth, sobre eines transversals, sobre videoatenció i dades biomètriques, sobre interoperabilitat, sobre controls d'accessos i horaris, sobre les funcions i les tasques dels diferents rols, sobre el tràmit de drets al SOPOL, sobre intel·ligència artificial, que és el gran tema actualment, sobre mesures de seguretat del registre d'activitats de tractament. I bueno, una mica aquí amb dades, vull dir, el resultat amb dades 2023 doncs, vam realitzar doncs, les reunions mensuals, reunions de grups de treball, activitats d'assessorament, activitats de divulgació, notes, consideracions i criteris, ho teniu tot aquí a la memòria que està penjada, com us dèiem, a la intranet. I que l'Àngel ens ha quedat el temps curt, no? Ja, sí, he calculat malament. I res, doncs teniu aquí la informació. Exacte. Molt bé, doncs moltes gràcies, Ruth i Miquel Àngel. Una sessió molt interessant i un tema superrellevant per la nostra organització. Ens hem allargat una miqueta, hi ha diverses preguntes al xat, però com que anem una mica curts de temps, us faré només una pregunta, si la responeu breument, sisplau, i la resta de preguntes les respondrem a través de la intranet d'administració digital, que és on també quedarà penjat el vídeo de la sessió. Bé, doncs la pregunta és: voldria saber quina és la col·laboració de l'APDeCAT amb aquesta estructura organitzativa. Bé, doncs, com hem apuntat una mica, l'APDeCAT té aquesta funció assessora, però també doncs, ens dona molt de suport amb la part de formació i doncs, a compartir, no?, aquest aterrament dels seus criteris, aquests dictàmens que elaboren en el nostre dia a dia. No? Intentem doncs, tenir aquesta col·laboració molt estreta i doncs, bueno, doncs per garantir, no?, que s'executen els criteris que s'estableixen, però també que hi ha aquesta, no?, confiança mútua, no?, en poder doncs, compartir els criteris, els neguits i a vegades els desacords, no?, que també en tenim, no?, que a vegades doncs, bueno, la manera d'encaixar criteris no és fàcil,
però pensem que és un punt clau per nosaltres la manera en què es desenvolupa aquesta funció d'assessorament de la PDeCAT i aquesta, sobretot, com dèiem, la col·laboració en l'aportació de molta difusió, de molta divulgació que ens ajuden a nodrir aquest pla de formació d'una manera molt estreta. També ens ajuden a elaborar aquest certificat, aquest curs de certificat de delegats de protecció de dades, i també ens ajuden a fer una formació molt concreta, que és la formació de referents o d'experts de protecció de dades, que és aquesta formació que oferim a totes les persones que se n'encarreguen d'aquesta funció que ha explicat el Miquel Àngel, que necessiten d'un gran coneixement, i també la PDeCAT ens ajuda moltíssim a establir, a fer formació amb docència i amb estructura i organització.